A RAC1, tu diràs, amb Dani Sanabra. 12 i 3 minuts. A veure, Marta Lamiel, Eva Bujanista, Club de Fans de Boyan, tranquil·les. Ha arribat ja el moment. Bueno, hem estat parlant amb Ricky Rubio, hem parlat una mica d'Iniesta i ara saludem al Boyan, que si no us agafa a totes i a tots un atac de cor. A més teníem ganes de parlar amb ell. Boyan Kerkic, bona nit. Bona nit. Com estàs? Bé, molt bé. Què tal tot per Itàlia? Fa calor a Roma o no? Continua fent molta calor. Sí, molta. A més, té pinta de ser aquella calor enganxifosa, aquella humitat, aquelles coses que hi ha a Itàlia sempre, Sí. Portem 2 mesos, agost i setembre, que ja et dic que moltíssima. Bueno, escolta, felicitats perquè després de tot el que sempre es diu, els problemes que hi ha quan un comença una nova etapa, home, fer el gol l'altre dia, a més un gol que obre la llauna i que serveix per donar els 3 punts, suposo que estàs molt content, no? Sí, estic molt content, estic tranquil, és el primer dia, sé perfectament que i tothom sabem perfectament que un canvi de projecte, un canvi de tot el que hi ha hagut no és fàcil i bueno, les coses pues, estan començant a sortir bé, jo també és veritat que necessitava un gol, l'altre dia va servir per lo que tu dius, per obrir una victòria amb un equip que era molt complicat i va sortir tot, va marcar, l'equip va guanyar i molt bé. Més enllà del gol, com t'hi estàs trobant allà? Quines sensacions tens? Bueno, ja et dic, estic encara adaptant-me a tot aquest nou món, el fet d'estar fora de casa, el fet de fer una lliga molt diferent, d'un nou club, d'una nova filosofia, però bueno, no és tan difícil perquè ja et dic, aquí Roma és una gran ciutat, que la Roma com a club és molt bon club, l'únic el futbol que és diferent, però bueno, estem treballant per entre tots aconseguir la millor solució. Que hi hagi Luis Enrique juga a favor teu o no? Ho dic perquè la resposta lògica seria dir que sí, però també pot ser que se't vegi diferent, perquè igual, clar, aquest ve amb l'entrenador ja de Barcelona, no sé què. Has notat una mica d'això, d'aquest clima, o no? No, al contrari. Vull dir, no, a part de Luis Enrique, sí que és veritat que ell me va demanar, sí que és veritat que ell va confiar en mi, però jo sóc un més de l'equip, jo sóc un més de la plantilla i així ho trasllade a tothom, a l'afició, als jugadors, però no perquè sí, sinó perquè és així, no? Vull dir, jo si vull jugar tinc que guanyar-lo. Ja ens has explicat com t'estàs adaptant tu. Ahir com el veus? Com s'està adaptant Luis Enrique? Perquè clar, la filosofia de futbol del Barça B o del Barça no té res a veure amb el que estan acostumats a Itàlia, o esteu intentant aplicar a la Roma, però clar, allà costa una mica més que la gent ho entengui. No sé com ho està vivint ell, això. No, ell confia molt amb la seva idea que ha tingut des del primer dia. Sí que és veritat que és el que t'he dit, que és un nou tipus de futbol, un nou tipus de plantejament per uns jugadors, per un equip que igual no estan acostumats, però bueno, els jugadors que hi ha aquí tenen molta qualitat, s'estan adaptant molt bé i el projecte està començant ja et dic, a agafar forma i a agafar confiança, que al final és el que tots necessitem. No et vull posar en cap compromís, però fins on ens puguis explicar què ha passat amb Totti, que en fi, s'ha muntat una mica d'enrenou, de pollastre a Itàlia, després sembla que la situació s'ha calmat, però hi ha hagut alguna mena de problema al vestidor? No, al contrari, no, ningú problema. Va ser quan es va liar l'eliminació de la UEFA, que el míster va decidir canviar, l'afició no ho va entendre, va haver uns dies de problemàtica fora de lo que és el vestidor, no? Però el vestidor no. El Totti és una persona molt tranquil·la que no en cap moment crea problemes i ningú està interessat en que hi hagi problemes i tot està molt tranquil i tot està arreglat. Escolta, si alguna vegada tens algun problema o les coses no tan bé, vull que sàpigues per motivar-te que aquí a RAC1, noi, tens una mena de club de fans de Boyan. Gerard Romero, com estàs? Bona nit. Bona nit, què tal? Hi ha un pòster a la redacció, Boyan, t'ho dic de debò, on m'assec jo, la cadira del costat que s'asseu al Costa, de vegades a Peres i tal, hi ha un pòster allà dalt de Boyan celebrant un gol, Home, això sempre s'ha de mantenir. Aquí a Peres, club de fans número 1,
de Bojan el tenim sempre present a la redacció. De fet, la gent que no s'ho cregui, penjarem una foto a través del Twitter perquè la gent vegi com hi ha aquesta imatge presidint la redacció d'esports de RAC1. Però escolta, no hi ha un pòster de Messi, no hi ha un pòster de Michael Jordan, no, si l'únic que hi ha és un pòster de Bojan, eh? Sí, no, són uns cracs. Jo crec que a part de futbolista també m'aprecien com a persona i jo també els aprecio molt amb ells i per això pues, aquest carinyo. Què tal la vida? Què tal la vida fora dels terrenys de joc? Ara el Dani t'ho deia, suposo que José Ángel està sent important en aquests primers mesos a Itàlia, no? Sí, el José Ángel, els meus amics, al final pues, bueno, un conjunt de gent que està al meu costat, pues, el que t'he vist els primers dies, perquè al final el futbol no és difícil, sinó és la resta del dia, no? Són moltes hores, i jo sóc una persona així sensible que em costa una mica adaptar-me, però no estic en cap dificultat. De fet, Dani, no sé si ho saps, però aquest cap de setmana, curiosament, primer dia que suca en partit oficial Bojan, saps que la graderia estava plegada d'amics seus que el van anar a visitar? No ho sabia, això. Van ser talismans. Home, això els has de convidar cada setmana, Bojan? Sí, van els 4 amb la meva camiseta, vull dir que sí. Això s'ha de repetir perquè és sinònim de gol. El tema menjar i això, home, ja sé que és un tòpic, però pasta, espagueti, pizza, tot això, ho domines o no? Cada dia. Dinar, sopar, pasta... Una mica avorrit, està. Un pa amb tomàquet i això no trobes a faltar o què? Sí, m'he portat tot de productes catalans, els tinc tots envasats a la nevera, molt bé. Així que sobretot a la nit sempre em permet el luxe de... O sigui, pel migdia pasta i per la nit un entrepà a la fuet amb pa amb tomàquet, no? Bueno, sí, una mica així ja et dic, de productes catalans. Sí, molt bé, així m'agrada. I té un gosset. És aquest que sento de fons o no? Xui, no? Com li dius? No, Nina. Nina? Nina? Sí. Però quin triomfo. No, Per què Nina? Per què li vas posar Nina? No, perquè la meva mare sempre a la gent que aprecia molt, sempre diu que diu la meva Nina, sobretot, ja et dic, gent que ella estima molt. I bueno, pues, el seu gosset així petit, i bueno, vam dir, pues Nina. A través del Twitter, les teves fans, que no entens gaire bé, que no té club de fans... No, a cap nena universitària ni estudiant d'escola li agrada Bojan. Res. Ens pregunten si estàs vivint sol o estàs amb algú allà. Ja està, ja volen saber-ho tot. No, estic sol, però no estic sol, perquè us he comentat abans que venen molt sovint els meus pares, venen els meus amics, venen tota la gent que quan pot s'escapa i ve aquí a Roma. I a través de... I el tema Twitter. A veure, Boi, anem a aclarir el tema del Twitter, perquè jo crec que vas entrar a la xarxa per aquests amics que tens, sobretot a la part alta de Catalunya, que et van enredar tots plegats una mica una nit, i després t'està costant molt acabar d'entrar, No, però si jo els vaig dir que fessin un tuit dient que aquell compte ja no... Però això ja fa temps. Vull dir, al final aquell compte el tenia per seguir a certes persones, per estar una mica saber de l'actualitat, però després es va començar a liar tot una mica i els vaig dir que fessin un tuit dient que aquell compte ja no existia, perquè ara m'han proposat de fer un compte oficial i estic en ella. Molt bé. Per tant, Bojan 927 l'hem de començar a eliminar, Sí, aquí pregunten si és un hacker i tal. No és un hacker, simplement és que el tenies però no el fas servir i ara ja et passaràs a fer un compte oficial com Déu mana, Sí, m'han proposat de fer un compte oficial i estic en ella, sí. Escolta, via Twitter o via, en fi, la televisió, la tele italiana, el que sigui, segueixes el Barça, suposo. Com estàs veient aquest inici de temporada? He vist tots els partits de moment i estic veient molt bé. Jo crec que hi ha uns jugadors extraordinaris, que l'equip segueix la mateixa dinàmica i que difícilment hi haurà algú que pugui, no? Moltes lesions musculars, Això ens preocupa una mica. Tu que ets futbolista, tu creus que quan hi ha moltes lesions musculars vol dir alguna cosa? Té a veure amb la gespa, això que preguntem sempre els periodistes, amb la forma d'entrenar, o res, és mala sort i ja està?
No, jo crec que és mala sort, vull dir, els 4 anys que he estat jo, sobretot els 3 amb el Pep, va ser una de les coses que sempre agraïem, no? El fet de que les lesions a nosaltres no ens tocaven mai, de que ens respectaven molt, i bueno, és lògic que la quantitat de càrrega de partits, la quantitat de càrrega d'entrenaments, pues ja poden haver moments en la qual pues, s'entri en aquesta dinàmica. T'haig de fer una pregunta futbolística que té a veure amb moltes de les coses que ja saps que ens agrada comentar sempre en tertúlia, donant-li voltes a tot plegat, i és el paper del davanter, perquè s'està parlant, suposo que saps molt de Villa, de si Villa hauria de fer més gols, etc. Ja saps que sempre són molt exigents aquí. Una de les coses que es diuen sempre és que treballa molt per l'equip, una cosa que també feia Bojan, i jo et volia preguntar si és més difícil o condiciona molt la feina d'un davanter del Barça, tu que ho has viscut en primera persona, el fet de tenir un golejador com Leo Messi al costat, és a dir, un tio que t'absorbeix molt de joc, que vol sempre encarar la porteria rival. Això a un home com Villa o com Bojan quan ha jugat et condiciona? És diferent que jugar en un altre equip i sense Messi o no? No, a veure, jo aquest tema crec que a tothom li beneficia tindre el Messi a l'equip, tindre el Leo a l'equip, perquè ja sigui que ell pues, atrau més jugadors, que ell te pot donar un passe extraordinari en qualsevol moment. Jo crec que això ens beneficia a tots plegats. El tema del Villa, jo sempre dic el mateix. El Villa és un excel·lent jugador, si una cosa té és gol, i si una cosa està demostrant és gol, és el màxim golejador de tota la història d'Espanya, de la Lliga Espanyola. El que passa és que, clar, jo crec que ell s'està trobant des que va arribar en una nova posició on mai havia jugat, amb un altre tipus de variants i tot i així pues, ja et dic, fa molts gols i jo crec que és un jugador tot un referent per tots els delanters. Una de les explicacions que es donaven era aquesta, que Messi requereix molt sacrifici, que Villa, per exemple, encararia porteria d'una altra forma si no existís Messi, Pedro, que també ha de treballar, i que aquesta figura condiciona una mica la feina de tot l'equip, no? Bueno, és que és el que t'he dit. Jo crec que, no és el que crec, sinó que Villa tota la vida ha jugat de delanter centre, no? I llavors, al final, si un delanter centre el fiques en una altra posició, no és fàcil perquè tens que fer un altre gol, estàs més lluny de la porteria, però ja et dic, tot i així, fa molts gols. Escolta, és molt d'hora per preguntar-te això, perquè acabes de començar, tot just has fet un gol, i la Lliga acaba de començar, però se't segueix passant pel cap la idea de tornar aquí a Barcelona, de triomfar amb el Barça, o ara mateix això ho tens apartat i no hi penses gaire? No, ara simplement el que penso és, ja et dic, és intentar que l'equip, que la Roma pues, pugui fer una gran temporada, de que tots agafem confiança, de que tots puguem disfrutar d'un any bo, i a nivell personal pues sigui a la línia d'una mica de lo que estic seguint, disfrutant dels minuts, tornant a sentir partícip d'un grup important, intentar fer el màxim de gols possible, tindrem moltes ocasions durant el partit, i així mica en mica pues, dic, tornar a ser feliç amb el futbol, tornar a tindre aquella sensació que jo he tingut sempre, i això al final pues no saps mai si això et portarà un altre al Barça, si això em portarà a la Roma tota la vida, si em portarà a un altre club, això depèn de cada dia. I un dels teus reptes, Bojan, ets un jugador molt jove, però un dels teus reptes és poder jugar una final de la Champions, o poder ser a un equip que jugui una final de la Champions, però poder tenir minuts en aquella final? Bueno, ja ho vaig comentar al seu moment. Lògicament que tinc l'espina clavada d'aquesta final, d'aquesta competició, i tot i així em sento un privilegiat amb l'edat que tinc d'haver jugat 4 anys a aquesta competició. És una llàstima que he tingut 2 oportunitats per jugar el partit més especial, més bonic, no he pogut ser, i com vaig dir el dia que vaig marxar, que evidentment pues, que espero en aquesta llarga vida de futbol que m'espera, pues, si Déu vol, a poder tindre l'oportunitat de disfrutar d'aquest partit.
perquè no és per posar-te en cap compromís, se n'ha parlat molt a les tertúlies, se n'han dit moltes històries del que Guardiola et promet una vegada s'acaba el partit de Roma, que algun dia, si el Barça arriba a una altra final de la Champions, tindràs minuts. Això realment va passar així o com va anar, si es pot explicar?